I bé, avui en una entrevista més dins de l'Hoy por Hoy de Cadena Ser Maestrat tenim el gust de tindre al regidor Lluís Gandia d'aquí de la localitat de Vinaròs, regidor d'Hisenda, Contractació de Personal i Discapacitat. Bon dia, què tal? Molt bon dia, moltes gràcies. Pues és un gust que estiga vostè el dia d'avui aquí amb nosaltres i bé, avui ja fa 5 mesos, no?, que esteu dins de l'equip de govern des d'aquesta moció de censura i bueno, l'havien cridat perquè en primera instància ens farà un balanç des de que vau entrar a l'equip de govern fins ara. Bueno, com tu bé dius, avui se compleixen 5 mesos des de la moció de censura, des del canvi de govern, i en aquests 5 mesos, pues, òbviament, en les àrees d'Hisenda, personal, contractació, el més important jo crec que és l'aprovació del pressupost, que va ser un dels motius que va suposar pues, també el fer aquesta moció de censura. Al final, n'hi ha que recordar que en l'any 2023 Vinaròs no va tindre un pressupost municipal, primer perquè l'equip de govern anterior s'havia fraccionat i s'havia dividit, i després perquè després de les eleccions no se disposava d'eixa majoria suficient i ni se va arribar a cap acord en la resta de partits. Per tant, a Vinaròs li feia falta un pressupost. Nosaltres, com tu avui bé dies, portem 5 mesos, avui se complixen, i el que podem dir és que en 55 dies van portar a plenari aquesta aprovació inicial del pressupost, després tenia que passar el període d'exposició pública i, per tant, des de fa ja un parell de mesos o mes i mig tenim ja el pressupost en vigor, que és el pressupost que ens permetrà afrontar totes les inversions i necessitats que Vinaròs necessita i que són les que vam prometre. En això nosaltres no hem volgut enganyar ningú mai, i jo crec que en campanya electoral, per exemple, nosaltres vam parlar d'auditori, pavelló, plaça 1 de maig, i bueno, pues, els ciutadans han vist com en aquest primer pressupost ja estan els diners per a fer pues, els projectes de la plaça 1 de maig, del pavelló poliesportiu i del nou auditori. I a partir d'aquí ens queden, a partir d'ara, pues, 3 anys per a poder treballar en aquest sentit i que aquests projectes al final de la legislatura siguin una realitat. Parlant un poc del tema contractació, quan vas entrar a portar aquesta regidoria, com et vas trobar tot el tema de contractació de personal? Explica-nos un poc. Anem a veure, n'hi ha diverses coses. El nostre objectiu és que les coses se facin el millor possible. Per què? Perquè quan les coses se fan bé repercuteix en la gestió que tenen els ciutadans. L'Ajuntament de Vinaròs té 3 grans contractes i dels quals 2 molts hem trobat que estaven vençuts. Un era el contracte de l'aigua i l'altre és el contracte de la recollida de residus. I és molt important, és a dir, el contracte del servei d'aigua potable és un servei que s'ha prestat durant 20 anys a Vinaròs. Per tant, caducava en el 2021 i en el 2021 l'equip de govern del moment va decidir fer una pròrroga de 2 anys perquè després de 20 anys se veu que no havien tingut temps de redactar els plecs de condició per a traure la nova licitació. Van passar els 2 anys i ni tan sols han tret la licitació d'aquella empresa que té que redactar els plecs. Nosaltres ara estem en aquesta fase, suposo jo que abans de l'estiu podrem adjudicar el contracte per a que hi hagi una empresa que redacti els plecs tècnics, que són molt tècnics i molt especialitzats en aquest sentit, per a poder traure la licitació d'un nou servei d'aigua potable a la nostra ciutat. I el mateix ens passa en la recollida de residus. Este era un contracte que tenia una vigència de 10 anys, que caducava ara al mes d'abril, i ni tan sols tenim redactats els plecs tècnics per a traure aquesta nova licitació de l'empresa que té que recollir la basura del nostre poble. Són serveis essencials, per tant, les empreses, mentre no n'hi hagi un nou adjudicatari, tenen que continuar prestant el servei, en això no n'hi ha que alarmar-se, però és veritat que el que no tenia sentit és que en un apartat, en una àrea tan important com és la contractació de l'Ajuntament de Vinaròs, n'hi ha 2 serveis essencials com són l'aigua potable o la recollida de residus que després de contractes de 20 i de 10 anys havien finalitzat en l'anterior equip de govern sense tindre una nova licitació i un nou adjudicatari. Això te demostra que moltes vegades era un equip de govern que se basava més en la foto i en la faràndula i en les coses menys importants, però que la gestió del dia a dia, que és fonamental en un ajuntament, d'aixòs serveis que reben els ciutadans, no estaven al tanto. Nosaltres anem a posar ordre en això i, per exemple, en contractació, estos són 2 temes que són fonamentals. I després també traure
les licitacions a concurs públic d'aquells serveis que fins ara no s'havien tret. És a dir, n'hi havia un concurs dels vigilants de seguretat, els vigilants de seguretat que s'utilitza a l'Ajuntament de reforç en Carnaval, en Sant Joan i Sant Pere, en les festes d'estiu, que no estava licitat, se feia a través de contractes menors que acabaven en el reparo dels interventors, en els informes desfavorables dels tècnics de la casa perquè te diuen que no se seguia la llei de contractes. Ara això ho hem tret. Hem tret també l'equipament de llum i so de lo que són les festes de Sant Joan i Sant Pere, hem tret la pirotècnia de Sant Joan i Sant Pere, estem traient ja també ara el tema dels policlins, que s'utilitzen per al mercadillo dels dijous, per a Carnaval, Setmana Santa, Sant Joan i Sant Pere, tots els esdeveniments, per a que també estigui regulat en un contracte on se puguen presentar les empreses. I això és el que anem a fer durant aquesta legislatura en l'àrea de contractació, intentar, sabem que és molt difícil, però intentar que el major nombre possible de contractes públics siguin per concurs, per a que es pugui presentar qualsevol empresa i per a també complir la legalitat. Al final tenim una llei de contractes que és la que és des de fa molts anys i que el que tenim que fer és que complisquem al màxim l'Ajuntament de Vinaròs en aquesta llei de contractes. També és important que el servei de contractació ja està treballant com diem, en els plecs. Després d'entrar en vigor el pressupost, el servei de contractació ja està treballant en els plecs per a adjudicar la redacció del projecte de pavelló poliesportiu, de plaça Primer de Maig. Després anirem a per l'auditori i així poder complir el que és el pressupost, perquè l'important d'un pressupost moltes vegades no és aprovar un pressupost, que ho és important, sinó després complir el que s'ha dit que se farà en el pressupost, perquè moltes vegades, no només ja en l'Ajuntament de Vinaròs, sinó en molts ajuntaments o en molts d'administracions, el pressupost diu una cosa, el problema és que quan acaba l'any o no s'ha fet res o s'ha fet una mínima part. Nosaltres el que anem a fer i el que aspirem és a ser un govern eficaç i que quan a final d'any haguéssim dit i tinguem que passar comptes de lo que han fet en el 2024, tinguem tots aquests projectes que hem dit en el pressupost, els tinguéssim complits en benefici dels ciutadans, dels vinarossencs. Referent a lo que comporta la regidoria de personal, sabem que a l'Ajuntament treballa molta gent i algunes de les places estan encara en interins, no hi cita a plaça. No? Com estan en aquest tema? Bueno, el tema del personal és una altra de les àrees importants. Al final, els vinarossencs tenen que saber que en l'Ajuntament de Vinaròs treballen prop de 300 persones. Això també suposa una despesa important dels impostos que paguen els vinarossencs. Una part important se'n va a aquest personal. I, per tant, una gestió eficaç del personal també redunda en una millor gestió i uns millors serveis que recibeixen els vinarossencs. Tenim un problema que era el tema dels interins. El tema dels interins, per exemple, en l'últim plenari, ho vaig comentar quan parlàvem del Pla d'Igualtat, un dels col·lectius més importants que n'hi ha a l'Ajuntament són el personal de neteja. Són 34 persones les que té l'Ajuntament ara per a netejar les instal·lacions municipals, a banda de lo que és la recollida de la limpiesa viària, que és una empresa externa. Se va fer un procés d'estabilització per a convertir els interins en laboral fixe, tal com marca la llei. Era un procés que se va fer en el mes de juny del 2023 i que en el mes de gener del 2024 d'enguany, quan nosaltres entrem al govern municipal, ens trobem que estava exactament igual que en el juny del 2023. Afortunadament, podem dir que des de fa un mes, perquè va ser el dia 26 d'abril, hi ha aquestes 28 persones que van optar a l'estabilització, han passat de ser interines a ser ja personal laboral fixe de l'Ajuntament. En això, per exemple, hem reduït. El mateix ens passava en els conserges i en els monitors d'esports, que també era un altre procés, que eren 8 places més que s'havien convertit d'interins a personal laboral fixe, però que faltava que l'Ajuntament fes l'últim pas, que fes aquest pas important. S'ha fet també ja en estos mesos i per tant estem ja a punt de concloure aquest procés d'estabilització i després el que ara tenim que fer, i la veritat és que en el departament de personal jo estic molt agraït perquè és un departament reduït en persones. És veritat que al departament de personal potser li faria falta més personal, però que treballen d'una forma, la veritat és que excel·lent, i tenim ja en marxa
una oposició per a una animadora sociocultural que ens fa falta per al Casal Jove. Estem a punt de traure ja 4 places més de la brigada. Tenim en marxa ja una bolsa de treball per a un arquitecte per a reforçar aquests serveis tècnics que ens ajuden a traure endavant els projectes de 1 de maig, auditori, pavelló poliesportiu, obrir la Torre Ballester, per exemple, tots aquests urbanístics que són un eix fonamental d'esta legislatura. I després anem a traure també, jo suposo que antes de l'estiu, o si no, com a molt en el mes de setembre, 4 o 5 oposicions més per anar consolidant aquestes places i evitar que els interins arriben a aquests 3 anys que marca la llei i que, per tant, donen problemes en posterioritat a l'Ajuntament. També parlant, després de parlar de tot el que han parlat, hi ha una regidoria que vostè porta que es diu discapacitat. No? Sabem que aquí a Vinaròs hi ha molt que fer per la discapacitat, hi ha moltes voreres que no estan com tenien que estar, i m'agradaria que ens poguera fer un balanç d'estos 5 mesos que heu estat dins de l'equip de govern, si s'ha fet alguna cosa, sobretot per la gent discapacitada. Sí, tenim, a veure, nosaltres com a equip de govern teníem una prioritat que era també atendre aquestes necessitats de col·lectius molt concrets, i per exemple el fet d'haver tret la Conselleria de Discapacitat de la de Benestar Social, com era habitualment, també era una forma de donar una senyal de que anava a ser una regidoria important i de que aquest col·lectiu ens anava a importar. Òbviament, la Conselleria de Discapacitat el que fa és estar en contacte amb les associacions i, sobretot, coordinar-se en una regidoria, que és la d'Obres i Serveis, per atendre's. Nosaltres, jo recordo que devia ser després de Sant Sebastià, a finals del mes de gener, ens vam reunir en COCENFE, i, per exemple, COCENFE ens va donar un dossier de totes aquelles actuacions que en matèria d'accessibilitat quedaven pendents al nostre municipi. I eren actuacions que en molts casos portaven en eixe dossier des de feia anys, i estem parlant de rebaixos de voreres o d'accessibilitat d'aceres o de llevar palos o de postes que n'hi ha a vegades des de la Conselleria de Discapacitat, en eixa ajuda que ens dona COCENFE i altres associacions, i en coordinació en la regidoria d'Obres i Serveis, en estos 5 mesos, ara que me vinguen al cap, tenim accessibilitat feta en Raimundo de Alòs, en el País Valencià, en el carrer Aragó, en l'Extramuros Maria Auxiliadora. Vull dir, anem a pràcticament un rebaix o 2 per cada mes. Per què? Perquè així tots de cop no es poden fer. Òbviament, si en el llistat n'hi ha 40 carrers que falten problemes d'accessibilitat, nosaltres els ho vam dir, perquè som un govern que en això sí que som molt clars i aspirem a ser molt clars en la gent. No es poden fer els 40 a la vegada, però sí que ens comprometíem, i així ho estem complint en companyia del regidor d'Obres i Serveis, a progressivament un detrás de l'altre. S'ha fet també el rebaix aquell en la zona del portal Mediterrani entre el Decathlon i el Kiwoko, que també allí n'hi havia una demanda perquè és on s'atura l'autobús i n'hi havia problemes d'accessibilitat. Per tant, en 5 mesos, que podien ser 3 o mig o 4, perquè també no tenia al principi, era una mica Carnaval, Nadal, etc. Ens han fet ja 7 o 8 rebaixos i actuacions en carrers del nostre poble que beneficien aquesta accessibilitat, i el nostre objectiu i la nostra màxima il·lusió seria si som capaços d'acabar la legislatura i que quan entre un pròxim equip de govern, siguem nosaltres, que esperem que sí, o sigui un altre equip de govern, COCENFE no tinga un dossier de carrers pendents en accessibilitat que tinguem. Per què? Perquè damunt és molt important aquesta accessibilitat, perquè això, quan tindrem el poble 100% accessible, podem donar-li en bandeja l'oportunitat de dir: regidoria de turisme promociona Vinaròs com un destí de turisme accessible, que la gent que va a lo millor en cadira de rodes sàpiga que pot vindre a Vinaròs a estiuejar o a qualsevol època de l'any, perquè sap que tindrà una ciutat que 100% serà accessible. Vull dir que moltes vegades no és ja només el fet d'arreglar un pas de peatons per a la gent que va en cadira de rodes, sinó cadira de rodes, o la gent gran que va en carro a la compra, o la gent jove que té un fill i que va en el carro del seu bebè, o simplement aquella gent que és major i que té dificultats en caminar i que si n'hi ha un pas accessible, li és més fàcil cruzar el carrer que si no, si té un bordillo de 10 centímetres.
I a partir d'ahir, si tenim un poble accessible, podrem fer que Vinaròs, turísticament, per exemple, sigui un destí que pugui ser atractiu per a aquest mercat, que és un mercat també molt important i que a vegades està descuidat o que hi ha altres pobles que no s'han fixat en ell. Pues si nosaltres tenim, a través de la nostra regidoria, de la regidoria d'Obres i Serveis, una ciutat accessible, podrem fer que després turisme pugui fer una campanya per a atraure aquest turisme. Esperem que així siga, no? Que puguem vendre Vinaròs com un poble, una ciutat accessible. I per últim m'agradaria preguntar-li algo que li vaig preguntar a Juan Amat, també a Josué Brito, i és què podem esperar d'aquest equip de govern, del vostre equip de govern, estos 3 anys que queden de legislatura? Pues el que poden esperar la gent és una cosa, que és molt fàcil, que és treball, però sobretot el que tenen que esperar són resultats. Vull dir, al final nosaltres aspirem a ser un equip de govern que no presente només promeses, sinó que pugui mostrar les realitats. I per tant, el que pot esperar la gent és que quan acabi aquesta legislatura al maig del 2027, en aquests 3 anys que queden de govern, jo aspiro a ser un govern que li pugui dir als vinaròsencs: te van prometre un pavelló poliesportiu i ahir el tens, te van prometre una remodelació de la plaça 1 de maig per a guanyar zona verda al nostre poble i ahir la tens, o un auditori, o te van prometre obrir el PAI de la Torre Ballester i ahir el tens, i per exemple en el cas de les meves regidories pues, poder anar a les entitats de persones amb discapacitat i dir: te van prometre fa 3 anys i mig, en desembre, gener del 24, que tindríem una ciutat accessible, i avui, en maig del 2027, tenim una ciutat el més accessible possible. El que tenen que esperar els vinaròsencs són resultats d'aquest equip de govern. Pues, Lluís, moltes gràcies a vostè per l'entrevista del dia d'avui. Bueno, esperarem noves notícies per a tornar a cridar-lo. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.